En aquest primer vídeo veurem la introducció a l'entorn de treball de Microsoft Excel 2016. El primer que hem de fer és obrir l'Excel, anar al menú Inici i buscar Excel 2016. S'obrirà una finestra semblant a aquesta on podem triar entre diverses plantilles o un full en blanc, que és el que nosaltres triarem. Una vegada fet això, apareix l'entorn de treball de l'Excel. A la part de sota veurem una barra d'estat, que ja veurem què podem fer amb ella. La part central estan totes les cel·les dividides en fileres i columnes, i a la part de dalt veiem el títol del document, una sèrie de pestanyes i de cadascuna de les pestanyes els botons d'opcions. I a la part central veiem el que es diu la barra de fórmules. La primera pestanya veiem que és bastant similar al Word, on tenim el portarretalls, el format de font, l'alineació i després diversos formats. En quant a l'alineació, tenim com a diferència que tenim combinar i centrar, que serien les operacions que hem fet habitualment amb taules, i ajustament de text serveix per ajustar un text, que veurem més endavant, quan no hi cap en una única cel·la. Per representar diversos números tenim aquests botons d'aquí, que són diversos formats quan volem representar milers o en decimals. El més habitual seria número, número moneda, si volem representar dates, hores o números en percentatge per fer diversos càlculs. Aquests botons d'aquí ja els anirem veient. Menú inserir, per inserir imatges o formes que ja podíem fer amb el Word. Això, si dona temps, potser ho veurem, que seria per fer taules dinàmiques. Podem inserir també diversos tipus de gràfics, ho veurem més endavant. WordArt, que també ho hem vist una miqueta en el Word, per fer títols. Tenim la disposició de la pàgina, que també hem vist amb el Word, que podem posar marges, podem posar l'orientació del full o el tamany. Aquesta opció d'aquí seria per quan volem imprimir certa informació que tenim representada al nostre full. Simplement hem de seleccionar amb el botó esquerre i desplaçar i dir que el que volem imprimir, establint l'àrea d'impressió, només és el que hem seleccionat. Les fórmules estan dividides segons el tipus de fórmula que volem fer. La pestanya de dades, entre les funcionalitats, serien d'on volem extreure dades per importar al nostre full de càlcul, si és necessari ja veurem, i diverses altres funcions que també veurem, com podrien ser filtres. La revisió implica que nosaltres donem aquest document a alguna altra persona perquè ho revisi, i totes les seves rectificacions sortirien en forma de globus o marcat d'alguna manera al nostre document. I la vista significa les formes de veure el nostre document, tant a la forma d'imprimir com la forma de visualització. La vista habitual seria la vista normal, on tenim columnes per un cantó i tenim fileres per un altre cantó. El creuament d'una columna amb una filera s'anomena cel·la, i aquí és on representem les dades, que poden ser en forma de text o en forma de números. L'altra vista seria la vista salt de pàgina, que en aquest cas, com no tenim res escrit, no sortiria cap línia de divisió, i la vista de disseny de pàgina, on està representada exactament com es veu en un full. El més habitual és utilitzar la vista normal. Aquí podem veure que totes les cel·les estan dividides en requadres que estan marcats, malgrat que aquests requadres no es tenen per què imprimir, i els podem fer desaparèixer, marcant aquesta opció. La barra de fórmules també la podem fer desaparèixer, i l'encapçalat, en cas de que no vulguem veure ni fileres ni columnes, també. Habitualment es deixa així, perquè és més còmode. Llavors, l'altra de les opcions són els zooms o les ampliacions de les zones del nostre full. Tenim
el 100%, que és com ho estem veient ara. Després podem veure un zoom que hi ha diverses opcions que estan predeterminades. Si posem el 50%, seleccionem i li donem a acceptar, veurem com el nostre full s'ha fet més petit. Per restablir el tamany que teníem abans, li donem aquí el botó de 100% i torna a estar. Si volem ampliar només una zona on nosaltres volem escriure, per exemple aquesta d'aquí, seleccionant amb el botó esquerre i arrossegant a les L's, li donem el botó ampliar selecció i tota la finestra queda encabida en la nostra selecció. Si tornem a donar el botó de 100%, es representarà la vista que teníem fins ara. Si volem arrossegar tota la informació cap a dalt o cap a baix, tenim aquestes barres de progrés, la barra vertical i tenim també la barra horitzontal. Si veiem, les columnes i fileres s'han anat desplaçant a mesura que jo he anat movent aquesta barra de progrés. Tornem a l'inici. Si tenim moltes dades i volem veure només la capçalera o la primera columna, el que hem de fer és immobilitzar aquesta columna o aquesta filera. Com es faria? Si jo tinc una sèrie de numeració, això podrien ser tots els alumnes que tenim al centre, ja veurem com es fa això, fins a 41, i aquí el que volem representar és el nom, cognom, adreça, edat, curs, data d'inscripció, etc. Si volem veure l'alumne 40, ara mateix no apareix. O més endavant, si volem veure el 70, no apareix. Però nosaltres ens podem desplaçar amb la barra de desplaçament, com hem dit abans, i podríem venir a l'alumne 50, que seria aquest d'aquí. Però no sabem a quina columna correspon, si això és el nom, o si és l'adreça, o si és l'edat. El que podem fer és representar la primera columna, que es vegi sempre, perquè malgrat ens desplacem cap a punt o cap a dalt, sempre tinguem aquesta referència. Això es fa immobilitzant aquesta primera filera. Per fer-ho, hem d'anar aquí a aquesta pestanya i dir immobilitzar la fila superior. Apareix una ratlla marcada i malgrat nosaltres ens desplacem cap a baix, veiem que si volem representar l'alumne número 50, que seria aquest d'aquí, ara sí que veiem la capçalera. Si volem l'edat, doncs sabrem que ens hem de posar en aquesta columna i escriure el valor que volem representar. De la mateixa manera, ho podem fer si volem desmarcar aquesta primera filera. El que hem de fer és tornar a mobilitzar el panell i desapareix la filera. Si volem mantenir la primera columna, el que hem de fer és immobilitzar la primera columna i ara ens podem desplaçar cap a la dreta. Com podem observar, les columnes estan desapareixent totes excepte la primera columna. Si ho tornem a deixar com estava, mobilitzem panells. El que podem fer també és immobilitzar aquestes dues columnes i aquestes quatre d'aquí fileres. Per fer-ho, ens hauríem de posar en aquest punt d'aquí, marcar-ho i dir immobilitzar panells. D'aquesta manera apareixen dues línies, una en horitzontal i una altra en vertical, i per molt que ens desplacem nosaltres cap a baix o cap a dalt, aquestes primeres fileres i columnes continuen apareixent. Per treure-ho, el que hem de fer és tornar a mobilitzar els panells. I fins aquí tindríem el que podria ser una introducció a la vista o les pestanyes més importants que tenim a l'Excel 2016. Com hem dit, l'Excel tracta el document com a un llibre i cadascun dels llibres pot tenir diversos fulls. Per defecte surt un únic full, però si volem treballar amb diversos, el que hauríem de fer és fer clic en aquest botonet que diu Més i crear tants fulls com nosaltres vulguem.
En el primer full podríem tenir la factura o el llistat, perdó, el llistat de clients. Al segon podríem tenir el format de la factura i al tercer altres dades. Però per saber què és cadascun dels fulls, el que podríem fer és posar un nom. Al primer posem clients. Per posar el nom podem fer doble clic intro, o també podem fer amb el botó dret i canviar el nom. Ara ja sabem cadascun dels fulls què és el que representa, però si volem indicar d'alguna manera perquè sigui més intuïtiu, també el podem fer és canviar el color. Amb el botó dret, canviar el color de la pestanya, que te la posem de color verd. Amb el botó dret, canvi de color de la pestanya, posem de color taronja, i amb aquest botó dret, canvi de color, i ho posem de color blau. Ara és més representatiu cadascun dels fulls del nostre llibre. I fins aquí seria la introducció a l'entorn de treball de l'Excel 2016.